Diumenge repetirà el tall de la carretera Montblanc a la rotonda d'entrada a l'autopista. Una acció que es va fer fa just un any i que l'Ajuntament de Montblanc impulsa de nou per reclamar que s'accelerin les obres al túnel del Coll de l'Illa de l'autovia A27. El subdelegat del Govern Central a Tarragona diu que aquesta infraestructura és prioritària per l'executiu socialista i assegura que els treballs s'acceleraran. Serà un cop estigui enllestida una modificació del projecte inicial del túnel. Són alguna sèrie de qüestions que s'han d'acabar de resoldre per poder procedir a l'execució, però insisteixo en que és una prioritat certament per als veïns del territori, però és una prioritat també per al govern d'Espanya, l'execució d'aquesta obra i, per tant, estem treballant per accelerar-la el màxim possible. Un cop acabat aquest tram, la 27 unirà Tarragona amb Montblanc. Una altra infraestructura prioritària pel govern central és el corredor mediterrani. El subdelegat manté que un cop entri en funcionament el nou tram, l'actual línia de la costa entre Salou i l'Hospitalet de l'Infant es desmantellarà. Diu que aquesta és l'opció que té un ampli consens institucional. De cara al futur defensa que per aquest traçat passi un tramvia. El consens que hi ha entre la major part d'institucions al territori del camp és que el que seria bo era substituir aquesta via, que és en definitiva un obstacle urbanístic per al casc urbà de tots els aquestes poblacions costaneres, substituir-ho per un tramvia de menor impacte i que garanteixi aquesta comunicació, no? Per tant, jo crec que el camp d'avançar és per treballar això, no? El subdelegat manté que la millora de les infraestructures és una de les prioritats de l'actual govern central.